Molt bé, molt bon dia a tothom, molt benvinguts a l'Hogar, molt benvinguts a Sant Corneli, al museu, que al fi i al cap és un orgull i representa els anys que vam viure de la mineria en aquest municipi i a la comarca. Avui és Santa Bàrbara. Ara no ho celebrem tant, però abans era la festa grossa, era la festa grossa a diferents pobles de la comarca, era a qui ens encomanàvem per no tenir accidents, per tenir salut, i encara això encara ho seguim fent. I com cada any, ja des de fa molts anys, pues, aquest Ajuntament va decidir otorgar el Premi Santa Bàrbara amb tots aquests valors que representava el treball a la mina. No? Ara el senyor secretari llegirà a l'acord de ple i passarem a donar el premi. Bé, a continuació donarem lectura de l'únic punt de l'ordre del dia, que és l'atorgament del Premi Santa Bàrbara 2022, tal com ha dit el senyor alcalde. I diu així: vist l'article 4 del Reglament d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de la Vila de Cercs, pel qual es van crear els Premis Santa Bàrbara amb la finalitat de premiar els mereixements especials, beneficis assenyalats o serveis extraordinaris que concordin en els guardonats, vistos els articles 7 i següents de l'esmentat reglament que regulen la concessió d'aquests premis, vist que la proposta d'acord és una proposta de consens, la qual sorgeix de la iniciativa conjunta de tots i cadascú dels regidors que conformen la corporació, per tot això el ple acorda atorgar el Premi Santa Bàrbara de la Vila de Cercs any 2022 a la Comissió de la Cavalcada dels Reis Mags de Cercs, entitat històrica del nostre municipi que fomenta valors com la pau, la solidaritat i la fraternitat en una festa il·lusionant i aglutinadora dels quatre nuclis que componen el municipi. Ho hem parlat als diferents grups de l'Ajuntament i hem quedat que jo defensaria la proposta, el per què, no, de que donem aquest premi a la Comissió de la Cavalgada, i al final, allò que rumies, no? A mi em venia al cap els reis que jo he viscut, no? Jo he viscut els reis de petit, amb el fanalet, esperant-los, amb els meus pares, que quan arribàvem a casa trobàvem els regals i em deien: em sembla que he vist el patge que passava per allà i et deixava els regals a baix. I em quedava aquella il·lusió, i que quan s'apropava el dia dels reis, els nervis, amb una gran pega. Això algun dia amb ensenyament hauríem de parlar. No pot ser que després de Reis es comenci l'escola, tan ràpid, perquè tens aquell munt de regals i aquelles ganes de disfrutar-los. Després de més gran, participant a acompanyar els Reis a la cavalgada, i més amunt tinc fills i em toca a mi fer de pare, em toca a mi fer d'acompanyar-los amb el fanalet i amb la mateixa il·lusió. Estic parlant molt de mi, però què passa? Que crec que estic parlant de tothom. Tots hem sigut nens, tots hem esperat els reis, n'hi ha que hem sigut pares, hem acompanyat els nostres fills, i al final el que fa la comissió de la cavalgada és fer la festa més important. Tenim moltes entitats al municipi, no?
hi ha moltes festes, però jo crec que tots estarem d'acord que la festa més important, la que més esperem, grans i petits, perquè una altra de les imatges, quan passes acompanyant els Reis, també és aquella gent gran que des de la finestra de casa té aquella mirada innocent de quan eren petits, i que van passar els Reis i els saluden. No? Pues, tot això el que fa és que sigui aquesta festa tan important, no? que la valorem tant. I que d'una manera o altra, pràcticament tothom estem col·laborant. Abans ho rumiava, i dels que estem aquí assentats, d'una manera o altra, estem a la comissió, ells tres molt directament, no? El Sebas a la banda, vosaltres dos a la comissió directament, i jo que poso el cotxe quan m'ho demanen, però tant és, qualsevol... Tu també estàs... Perdó. Sí. Qualsevol que se li demani per aquestes festes, hi va. El poble s'hi aboca i tothom s'hi aboca. Això vol dir que com a comissió feu una festa i feu una feina molt i molt important, que a més teniu una grandesa, que ja no us heu quedat només amb el dia del patge o el dia dels Reis, sinó que aneu ja més enllà. La recollida del carbó és un referent a la comarca, de quan venen els Reis i com se'ns omple aquesta plaça de quitxalla, de famílies que volen venir-ho a veure. O, recentment, que també és un superèxit, anar a buscar el tió. Vull dir que al final representeu pel qual us volem donar el premi, no? Tota una sèrie de valors, de solidaritat entre els quatre nuclis. Sabeu que aquí tenim aquests nuclis que cadascú volem ser nosaltres, i que està bé, no? Vull dir, tenir personalitat. Però si hi ha una festa que ens uneix als quatre és els Reis. És els Reis. Per tant, aquí hi ha la solidaritat, hi ha el companyerisme, hi ha una feinada a darrere, ganes de millorar, i crec que tots aquests valors fan el que sigueu uns candidats fantàstics, a més hi ha molts anys de trajectòria, perquè us puguem donar aquest premi, un premi que en el moment que es va plantejar vam estar tots d'acord, no va haver ni un mínim debat, que això ja vol dir que hi ha unitat i que creiem que éreu més que merescuts. I poca cosa més, perquè si no m'emocionaré jo també, que veig alguna cara emocionada. Tenim ara a tocar, com deia, la recollida de carbó, vull dir que tenim feina, ens vindrà el patge a continuació, i la festa grossa que és els Reis, que esperem que el temps ens acompanyi, que sigui ja la gran festa que tots, sobretot els nens, però també els grans, com us deia abans, esperàvem. Per tant, moltes felicitats i a gaudir del premi. Moltes gràcies per tot. No sé qui surt a recollir, fa que entrega del premi. Gireu-vos un poc una miqueta perquè ens estan gravant. L'escrit comtal és el reconeixement. La làmpara minera, que no falti. I com ja també vam canviar els premis, us donem el xec dels 3.000 euros perquè pugueu destinar a l'entitat social que vosaltres considereu fort. Doncs bon dia a tothom. Ho llegiré una miqueta perquè aquesta festa
m'emociona molt i prefereixo llegir-ho unes quantes coses. En primer lloc, donar les gràcies a l'Ajuntament de Cercs per aquest reconeixement a la Festa dels Reis Mags d'Orient. El Premi de Santa Bàrbara ha de ser un orgull per totes les persones i entitats que d'una forma o altra han estat col·laborant en aquesta festa. Gràcies a tots i a totes, s'ha pogut mantenir i fer créixer des de que en Josep i Guillem Macià, que com tots sabeu era el meu pare, i una colla d'amics, van tenir la idea a Sant Salvador d'organitzar-la i començar-la. Primer la cabalgada de Reis i després en formar la banda de trompetes i tambors que sempre acompanya aquesta cabalgada amb tot el seu cirici. Possiblement des de llavors és la festa que petits i grans espera cada any amb més il·lusió. Aquest premi el rep la comissió actual, però també es fa extensió a tots els voluntaris i comissions prèvies que han estat treballant i ajudant per aquesta festa. Dediquem un gran reconeixement a totes les persones que han format part d'aquestes i han col·laborat i que ara en aquests moments no es troben entre nosaltres. Aquest premi va per ells. I els diners rebuts d'aquest premi aniran destinats a la nova àrea d'hospitalització oncològica i hematològica pediàtrica de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. Moltes gràcies. La veritat és que entregueu els diners en un lloc que fa molta falta. Passem a la part ara més lúdica, no, del concert que sempre fem, que ens el faran les veus blanques de l'Escola de Música de Berga, però abans de que ens entrin sí que volia donar les gràcies sobretot al museu i a l'Alba, la seva directora, perquè sempre ens ho tenen tot a punt i ens ho tenen la sala fantàstica per poder fer aquests actes. I com no a la família Sistachs, perquè quan acabem sempre ens espera una gran traca per celebrar Santa Bàrbara i no ens fallen mai. Ells sempre hi són, ells sempre ens posen aquesta traca i un record sobretot pel pare, pel Joan, que no fa gaire temps ens va deixar i ens va acompanyar sempre amb aquestes celebracions. Per tant, res més, passem a escoltar aquest magnífic grup i després acabem amb la traca. Gràcies.
bom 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 Thank you.
amb les altres.